Hola i benvinguts a Baluards i Canons. Aquí parlarem de recreació històrica. I què és la recreació històrica? Resumint, la recreació històrica és un altre recurs que tenim per explicar i entendre la història des d'un altre punt de vista. I igual que la història es pot enfocar des de moltes vessants. Militar, la cuina, la música, la indumentària, etc. Per ara ens centrarem en la Guerra de Successió Espanyola i en el context en el qual s'emmarca. Si la cosa funciona, més endavant ens podem plantejar obrir-ho a altres èpoques i altres períodes importants que tinguin a veure amb la història de Catalunya o bé que tinguin un cert seguiment amb la recreació històrica al nostre país. I per què hem decidit fer aquest canal, doncs? Hem vist que al context angloparlant existeixen diferents canals que tracten la recreació històrica, cadascun des del seu punt de vista. I hem pensat que podríem fer el mateix, la recreació a casa nostra i en català. Però sobretot hem decidit fer aquest canal per donar a conèixer la recreació històrica com una eina de divulgació cultural i com una activitat de lleure. És a dir, què hi fem anant als llocs on anem i per què vestim com vestim. Però també per explicar que aquest és el nostre hobby, la nostra afició dels caps de setmana. Doncs bé, us animem a seguir-nos i a deixar els vostres comentaris amb preguntes o suggeriments. Fins aviat! Adéu!